Avui des de BIO hem organitzat la primera Vall d'Hebron Cancer Talks, en els quals parlem de temes importants relacionats amb el càncer. I per començar ha sigut la contribució del microbioma en el desenvolupament de malalties oncològiques de càncer, específicament amb el càncer colorectal. I ha sigut un debat superinteressant, amb participació, a més, dels assistents, però hem tingut el Paolo Nociforo, que és el cap de patologia molecular del BIO. Hem tingut el Carlos Hue, que és un psicòleg malalt de càncer i que col·labora en molts projectes de recerca, i per últim jo mateix, no? I hem discutit la importància que té el microbioma amb el desenvolupament del càncer, però també amb altres malalties, i com podem, amb hàbits de vida saludable, millorar el nostre microbioma. I això és molt important. Us convidem a les properes Cancer Talks, que sempre tractarem temes que són molt importants pels nostres malalts i pels conceptes que estan relacionats amb el càncer.